Palma acull entre avui i demà les jornades per a la preservació i pel desenvolupament sostenible amb l'objectiu que la Mar Balear sigui declarada zona marina especialment sensible. Les ponències han estat inaugurades pel Balde de Palma i experts de prestigi internacional expliquen en aquests moments els beneficis per a l'arxipèlag d'aconseguir aquesta figura internacional de protecció vigent ja a una zona de Canàries d'ençà del 2005. Els ponents defensen que les illes millorarien en gestió ambiental i desenvolupament sostenible. També podria servir per trobar solució a la regulació dels megacreuers o a la protecció de la Posidònia. Promoure aquesta iniciativa de declaració de la Mar Balear com a zona marina especialment sensible, figura de protecció que ja tenen altres indrets com les Illes Canàries o la costa atlàntica espanyola en el sud cap a Portugal. No es pot actuar de manera parcial amb el dret internacional, sinó s'ha d'actuar de manera holística. Val a dir, aprofitar tots els instruments que existeixen tant en el sistema de Nacions Unides com en l'àmbit de la Unió Europea d'una manera directa empoderant a la gent.